Quantes vegades us heu submergit a l'aigua i heu comptat el temps que aguantau la respiració? Això és el que ha fet l'actual apneista rècord d'Espanya en modalitat d'immersió lliure, Miguel Lozano, que ha realitzat per primera vegada una immersió en apnea a un tanc de taurons i ho ha fet al Palma Aquarium. L'apneista professional s'ha submergit a 8 metres de profunditat i ha aguantat la respiració davall l'aigua més de 2 minuts. Lozano explica que amb aquesta exhibició vol transmetre quines són les adaptacions fisiològiques que els éssers humans comparteixen amb els mamífers aquàtics. Acercar a la gente la especie marina, en concreto pues aquí los tiburones, y bueno, pues acercar un poquito la interacción entre el ser humano y los animales, pero bueno, desde un punto de vista un poquito más, más personal y bueno, pues sin medios mecánicos, sino simplemente aguantando la respiración.